Hola, petits amics! Avui us explicaré un conte molt divertit. Fa molt, molt de temps, hi havia un príncep jove i simpàtic que volia trobar una princesa de veritat. Però no una princesa qualsevol, no. Volia una princesa autèntica, de les de conte. Que difícil, oi? El príncep viatjava per tot arreu, però no trobava la seva princesa veritable. Totes tenien alguna cosa que no l'acabava de convèncer. Una nit, mentre una tempesta rugia amb trons i llampecs i la pluja queia a bots i barrals, algú va trucar a la porta del castell. Toc, toc! El vell rei va anar a obrir. I qui creieu que hi havia? Una noia, tota mullada i amb els cabells despentinats, però amb una corona petita i brillant al cap. «Soc una princesa», va dir amb una veu tremolosa. El príncep i els reis no s'ho acabaven de creure. La reina, que era molt espavilada, va pensar «Ja veurem si és una princesa de veritat». I se li va acudir una idea genial. Sabeu què va fer? Va anar a l'habitació de convidats i va posar un petit pèsol, sí, un pèsol verd, sota un munt de matalassos. I no un ni dos, sinó 20 matalassos. I a sobre, 20 edredons de plomes. Quina torre de llit més alta! Quan la noia va anar a dormir, la reina li va dir «Dorm bé, estimada». La pobra princesa va haver de pujar per una escaleta per arribar al llit tan alt. Us imagineu dormir en un llit així, tan amunt? Va intentar agafar el son, però es movia d'un costat a l'altre, sense poder descansar. Què li passaria? Què creieu que la molestava? L'endemà al matí, la princesa va baixar del llit amb una cara de son i es va queixar. «Oh, he dormit fatal», va dir. «Tota la nit he sentit una cosa dura sota els matalassos. Tinc tot el cos ple de blaus». La reina i el príncep es van mirar amb una gran sorpresa. Com podia ser? Tants matalassos i encara sentia alguna cosa? La reina, amb un somriure d'orella a orella, va començar a treure matalassos, un darrere l'altre. I què van trobar? Sí, allà hi havia el petit pèsol. Només una princesa de veritat, amb una pell tan fina i delicada, podia sentir un pèsol a través de 20 matalassos i 20 edredons. No és increïble? El príncep, en veure això, va tenir els ulls brillants d'alegria. Per fi havia trobat la seva princesa veritable. Una que era tan sensible i autèntica que podia sentir el més petit dels pèsols. Estava tan content. Ja no calia buscar més. Tenia la seva princesa. Una princesa de veritat, just allà, al seu castell. Quina sort! I així, el príncep i la princesa es van casar i van viure feliços per sempre més. El pèsol el van posar en un museu perquè tothom recordés la història de la princesa i el pèsol. Així que ja ho sabeu, de vegades les coses més petites ens diuen les coses més grans. I amb això, amics, aquest conte s'ha acabat. Fins la propera!